Tenim entre tots nosaltres un gran amic que s'estima molt la nostra república i que sempre diu los catalanes hacen cosas. Mariano, et volem demanar que tallis la cinta i inauguris les jornades. I no pateixis, no et farem res. Vine, vine. Ai, quina por! Benvingut, Mariano. Sabem que te feia molta il·lusió venir aquí a col·laborar amb nosaltres amb això, eh? Ara te tallaràs la cinta. Què em dius? Diu que porta la cinta de la bandera d'Espanya, que li posem aquesta. Què fem? A veure, una pregunta. Algú porta unes tisores al bolso, per casualitat? Perquè se les han deixat a casa. Bé, anem a fer l'acte d'inauguració. Ara ens deixen unes tisores. Te posarem una mica de música, una música que t'agrada molt. No les té una tisera. Aquesta que la porta és el seu país. Viva com se mantenim la cosa. Viva com se mantenim la cosa. Viva com se mantenim la cosa.